recomanar una més coses. Sí, acabem amb una miqueta de... Fem música? Fem música. Sí? Acabem una actuació musical. Va. La música ens reporta avui Ivet Nadal. Sí. Divendres que ve presenta, atenció, a l'auditori, el seu nou disc, Tornar a Mare. El concert serà dins del marc del Festival Barnasants i servirà com a tret de sortida de la seva gira per tot Catalunya. Avui ens interpreta la cançó que dona títol al disc, Tornar a Mare. Un aplaudiment per ella. Ivet Nadal. Voldria ara polsinar-me les sabates amb resina i moure els braços com males per aventar lluny totes les trampes i que amb un sol gest de punta i taló pogués premsar el dolor. Torna, torna ara. Torna, torna ara. Torna, torna ara. Torna, torna. Tant que t'esperava, tu ja no vius ni danses. Quan sóc de la clo turquina on em dius torna mare. Torna, torna mare. Torna, torna mare. Torna, torna mare. Vés-hi volant, vés-hi volant, fes-ho només per a tu. Vés-hi volant, vés-hi volant, fes-ho només per a tu. Ivet Nadal, moltes gràcies. Gràcies, recordeu, eh? Avui, Ivet Nadal en torna mare, el disc que presenta aquesta nit a l'Auditori de Barcelona. Tenim una recomanació, eh? Sí? Encara una altra recomanació, va. Sí senyor. Per aquest cap de setmana, una pel·lícula rodada íntegrament a Catalunya i que porta per títol El mal que els homes fan. Es tracta de l'última pel·lícula del director Ramon Térmens i explica la història d'un metge i un sicari que atrapallen per la màfia mexicana. Tots dos reben l'encàrrec de segrestar a una nena de 10 anys, filla d'un cap d'una banda rival. Un thriller moral que us mantindrà captivats fins al final. Molt recomanable. Escolteu, res, que acabem, que serem a Puigcerdà la setmana que ve, que us estem demanant fotografies tv3.cat/divendres, si voleu passar un bon cap de setmana entre totes les fotografies rebudes, que han de ser originals, sortejarem això, un cap de setmana. Però això serà a partir de dilluns. Que seràs a Puigcerdà. I tant. Bon cap de setmana. Ho conec bé. Bon cap de setmana a tothom. Adéu-siau. Vagi bé, adéu-siau. Gràcies. Gràcies a tots, eh?